importantíssim. De fet, aquesta jornada l'haguessin tingut que fer abans. El que passa que el dia a dia ens menja i no hi ha hagut manera de poder-la organitzar i finalment hem fet aquesta primera convocatòria. Vol dir que en farem més d'aquestes jornades perquè pensem de que tota la informació que tindrem en aquest tema doncs és una informació que ha d'arribar a tothom. És a dir, quan parlem del tema de l'assetjament no estem pensant que és una informació que només han de tenir poder els equips directius de la nostra organització o bé els representants dels treballadors, delegats i delegades de prevenció o bé els serveis de prevenció, sinó que el que té a veure amb l'assetjament és una informació que ens afecta a tots. Per tant, vol dir que estem davant d'un col·lectiu de més de 130.000 persones que d'alguna manera doncs, ens afecta tot el que tractarem en aquesta sessió. Aquesta sessió l'hem dividit en dues parts, molt, molt clarament diferenciades. Durarà unes 3 hores, aproximadament fins a les 12. Intentarem també deixar algun espai per fer alguna pregunta, perquè de segur que tota la informació que ara presentarem doncs farà sorgir moltes qüestions, molts dubtes. De fet, ja des de Funció Pública i també des de Empresa i Ocupació, que som els que estem aplicant ja aquest protocol, ja tenim molts dubtes sobre no el contingut del protocol en si, sinó sobre el protocol, el seu funcionament, alguns problemes que han anat sorgint conforme hem anat investigant els casos, etc. Només dius com a introducció que a data d'avui ja ens han arribat 13 casos. Per tant, des del mes de gener, que està en vigor aquest protocol, ja hem actuat en 13 ocasions. I això vol dir que ja anem adquirint una mica d'experiència en tot aquest procediment i anem detectant algunes coses en quant al propi funcionament del protocol que en els propers mesos, i també comentant-ho això amb els diferents òrgans de consulta i participació amb aquella representació de la part social, doncs ho tractarem. No? Però que d'alguna manera el protocol ja està funcionant, ja anem resolguent situacions que se'ns han presentat, estem complint els terminis. Ens està costant molt, però estem complint els terminis, aquests 15 dies ja en parlarem en el protocol. I bé, estem raonablement contents del funcionament. Dic raonablement perquè en aquesta vida mai pots estar content del tot. Sempre hi ha coses que es poden millorar. Per tant, la presentació la dividim en dues parts molt clarament diferenciades. Per part meva, i encara que em posi jo davant com que sóc el primer que ho presento, jo parlaré del protocol, que és un document. El protocol vol dir com ens hem organitzat i com ha de funcionar tot aquest tema de l'assetjament. Us faré una mica d'història, perquè com deia un còmic molt famós aquí a Catalunya, en Capri, aquest protocol té un passat, té una història. I llavors la història també és bo conèixer-la perquè hem arribat a aquesta situació avui en dia amb aquest nou protocol. I després, com ja ha presentat en Josep Maria Nin, la Carme Ladona, com que ella és experta d'aquest nou institut de Seguretat i Salut, no?, en el treball, doncs d'alguna manera ella ens presentarà l'altre document que forma part d'aquest protocol, que seria quan hem d'investigar una situació de possible assetjament, com s'investiga això? Perquè sembla que sigui fàcil aquest tema, però clar, estem parlant aquí de qüestions molt delicades i de vegades de molt difícils de poder provar o demostrar. Per tant, llavors, nosaltres hem elaborat també amb la participació de la part social un document, que és un document molt tècnic, ja diu instruments tècnics, per tal de que els equips que han de fer la investigació de les situacions doncs apliquin aquest document o apliquin aquestes tècniques que hem consensuat i que d'alguna manera estan reconegudes dins del que seria la doctrina científica de que són bones tècniques per dur a terme aquesta investigació. Per tant, aquesta serà la presentació o les dues parts clarament diferenciades. Pensem que pot ser una jornada molt interessant, per tant, anem endavant. Bé, comencem amb la història, els antecedents. Tot té una història i l'administració de la Generalitat es pot dir que va ser una de les primeres organitzacions públiques, una administració pública, en què es va preocupar del tema de l'assetjament. Per tant, ja a l'any 2003
ja teníem un protocol en què s'anomenava detecció i actuació en casos del mobbing, dèiem, en aquella època utilitzàvem més aquesta terminologia perquè semblava que era molt més culta, no parlava d'assetjament, parlava de mobbing, o assetjament psicològic laboral. Bé, tot aquest protocol que es va aplicar durant un temps, doncs estava dins del que seria l'àmbit que anomenem nosaltres, o separem molt clarament, de la prevenció de riscos laborals. Perquè també en aquella època, o 3 anys més tard, vam tenir un segon protocol, però en aquest cas aquest segon protocol volia tractar el que eren actuacions per la intervenció en casos d'assetjament sexual en el lloc de treball. És a dir, que diferenciàvem molt clarament les conductes d'assetjament, les que tenien a veure una mica amb el que són els riscos d'assetjament psicològic laboral, que té unes connotacions molt clares i molt diferents, del que seria aquelles conductes que tenen a veure en els casos d'assetjament sexual. Clar, aquesta separació venia determinada perquè aquest segon protocol, que és de l'any 2006, estava dins de l'àmbit que es coneix com l'àmbit de polítiques d'igualtat. Era un protocol que va ser molt impulsat dins dels òrgans creats per tot el tema de les polítiques d'igualtat. En el cas de la Generalitat de Catalunya tenim un òrgan que es dedica a aquests temes de les polítiques d'igualtat a dins de l'àmbit de l'administració. No parlo de l'Institut Català de les Dones, que aquest té unes competències, però seria de cara a tota la societat. Nosaltres, en clau interna, com a administració, tenim l'OPI, que és l'òrgan paritari de polítiques d'igualtat. Doncs dins d'aquest àmbit va sortir aquest segon protocol. Bé, què és el que va passar amb tot això? I ens traslladem a l'any 2009. Clar, en l'any 2009 ens vam donar compte de que tant l'assetjament psicològic laboral com l'assetjament per casos sexuals en el lloc de treball, tenen elements en comú. És a dir, són situacions que en primer lloc es plantegen dins d'un entorn laboral i algunes de les actuacions que es fan servir doncs, són les mateixes. L'únic que tenen una finalitat diferent. En el cas de l'assetjament psicològic laboral, el que es vol és anul·lar una persona com a tal, després ho veurem amb definicions que es donen, i en el cas de l'assetjament sexual o per raó de sexe, el que es vol és aconseguir una sèrie de favors sexuals utilitzant les mesures de la feina o la situació que hi hagi a la feina. Però, en definitiva, són actuacions que tenen coses en comú. I quan s'han d'investigar, tenen coses en comú. En aquell moment, doncs, vam establir un protocol que juntàvem els dos. Fixeu-se ja el títol del protocol, que també vam canviar una miqueta l'orientació, perquè el protocol dèiem que era per a la prevenció, i aquí ja sortia la paraula prevenció, és a dir, era un protocol que el que volia era evitar que s'arribessin a produir aquestes situacions. No actuar només quan hi havia una situació, sinó prevenir-les. Parlàvem de detectar, evidentment, actuar i resoldre. En tot això, doncs va estar funcionant un temps, però no acabava de funcionar prou bé la cosa. Llavors ens vam plantejar modificar aquest protocol o aquests protocols. Podeu parlar en plural o en singular, més o mateix, perquè són dues situacions molt clarament diferents. I aquí ja van aparèixer elements externs que ens van a fer reflexionar una miqueta. Alguns elements tenien a veure amb un informe del síndic de Greuges. Era un informe extraordinari de l'any 2007. Doncs en aquest informe es plantejava el tractament que s'estava fent de l'assetjament psicològic en el marc de les administracions públiques catalanes. Fixeu-vos que l'informe no era adreçat a la Generalitat de Catalunya, sinó a totes les administracions públiques catalanes. Per tant, aquí aquest informe abastava administració local, universitats i altres tipus d'administració, exceptuant l'AGE, l'Administració General de l'Estat, que aquesta té un tractament a banda, com també podem entendre fàcilment. I en aquest informe, si bé l'administració de la Generalitat sortíem bastant ben parats. Per què? Perquè teníem un protocol, quan la majoria d'administracions públiques catalanes no tenien cap protocol. Per tant, no actuaven en aquests casos o improvisaven en aquests casos o no tenien pautat cap sistema de funcionament en aquests casos. Però sí que el síndic va començar a fer comentaris
sobre el protocol que nosaltres teníem en marxa. Comentaris que ara també intentaré explicar-vos d'on hi havia una miqueta els buits, els gaps o la problemàtica dins del nostre protocol. A més d'aquest informe, que aquest informe ens va fer mobilitzar, entenem que el síndic de Greuges és una institució que hi ha que considerar-la en el seu lloc dins de la nostra estructura organitzativa i, per tant, el que ens diu no és quelcom que no s'hagi de fer cas. Entenem que hem de tenir en compte aquests elements. També teníem l'experiència pròpia. Des de l'any 2003, nosaltres ja havíem estat aplicant protocols en aquesta matèria. I clar, els protocols ens donaven que el resultat de les investigacions no sempre estàvem d'acord que havíem resolt bé el tema, sinó que notàvem que hi havia certes mancances, que de vegades el problema no acabava d'estudiar-se en prou profunditat. És a dir, hi havia tota una sèrie de problemàtica. A més, i això encara ens està passant ara, hi havia un ús indegut d'aquest protocol. És a dir, qualsevol situació o moltes situacions que es produeixen a dins d'una organització de treball, quan tenim relació amb altres persones, el normal, com som persones que som imperfectes, tenim els nostres defectes, es produeixen conflictes. I clar, com que no tenim altres instruments, quan hi ha un conflicte entre persones, sigui entre companys a la feina o sigui entre l'equip directiu i nosaltres, doncs què és el que pensem que ens estan fent? Doncs que ens estan fent assetjament, perquè no tenim un altre instrument. I de fet aquesta encara és una assignatura pendent que tenim avui en dia, de que hem d'intentar fer algun protocol o algun procediment de resolució de conflictes interpersonals a la feina. Per què? Perquè això ens ajudarà a que quan es produeixin els casos clars d'assetjament, doncs aquests es puguin tractar de manera sense que creem una expectativa que després no complim. Què és el que ens està passant amb el protocol? Perquè tenim un protocol, assetjament, la persona que presenta una sol·licitud d'intervenció lícitament pensa que li estan fent assetjament i, per tant, quan veu que el resultat de la investigació no s'ha donat això, es crea una certa frustració, de dir, no serveix aquest protocol, no m'ha resolt la situació. Clar, això, el problema no és el protocol, el problema no són els instruments tècnics, com també veurem a continuació, sinó el problema està que estem utilitzant poder un protocol per unes situacions molt crítiques i, en canvi, per situacions menors hauríem de buscar altres tipus d'intervenció o de fórmules de mediació, d'intentar resoldre aquests conflictes. Aquest és un tema, repeteixo, que el tenim pendent, que ens va passar en els anteriors protocols i també notem que ens està passant en aquest protocol actual. Després ho parlarem. Això quina conseqüència va portar? Que va haver una pèrdua de la confiança en l'aplicació del protocol per part especialment dels treballadors, perquè els treballadors no veien que la seva reclamació o la seva sensació de que tenia un problema hi hagués una resolució en aquest sentit, però també els representants dels treballadors, en aquest cas pensant una miqueta en els delegats i delegades de prevenció de riscos laborals, doncs també desconfiaven, i desconfiaven, pensem, lícitament, no? Perquè no estem pensant aquí que hi ha hagut un boicoteig, no, sinó que lícitament les coses no resolien com podíem esperar. Llavors, també va haver un tema legal que va fer necessari que novament separéssim els protocols, és a dir, el d'assetjament psicològic laboral i el d'assetjament sexual. Per què legalment els teníem que separar? Perquè la normativa deixava molt clar que el protocol d'assetjament sexual o per raó de sexe i de totes les variables que poden haver en aquest cas era un àmbit, com deien, de polítiques d'igualtat i es tenia que negociar amb els representants dels treballadors. Tenia que entrar en fase de negociació. I a més, l'instrument que tenia que fer efectiu l'aplicació d'aquest protocol tenia que tenir un caire normatiu de caire important, o bé un decret o bé algun altre tipus d'instrument jurídic. En aquest cas, el protocol d'assetjament sexual el tenim, per dir-ho d'alguna manera, negociat i tancat amb els representants dels treballadors, amb el que seria l'OPI,
i també la mesa general de l'empleat públic, però està pendent de que es publiqui un acord de govern en què es digui que aquest protocol és d'aplicació a tota la Generalitat. Per tant, aquest era un aspecte. En canvi, el protocol d'assetjament psicològic laboral no fa falta negociar-lo, sinó que, com diu la Llei de Prevenció de Riscos Laborals, s'ha de presentar a consulta i participació dels treballadors a través dels òrgans creats a aquest efecte. En aquest cas, en el cas de l'Administració de la Generalitat, tenim el que s'anomena la Comissió Paritària General de Prevenció de Riscos Laborals, que és l'òrgan màxim de consulta i participació amb la que s'ha presentat aquest protocol i, evidentment, ha passat tots els tràmits. Quins aspectes crítics tenia el protocol i que hem intentat corregir o hem intentat modificar? En aquesta breu llista us intento posar una miqueta dels problemes que ens havíem trobat amb els anteriors protocols. Perquè una de les coses fonamentals que el síndic ens deia en el seu informe és que en els protocols d'investigació d'aquestes situacions s'hauria de garantir la confidencialitat. Estem parlant de temes molt sensibles. El tema de l'assetjament psicològic laboral és un tema molt sensible que afecta a una persona que l'està patint i a una persona que l'està duent a terme. I clar, això afecta doncs, la imatge de les persones, afecten els drets que podem tenir individuals cadascú de nosaltres, afecta també a l'ambient que pot haver en un centre de treball quan es produeix una situació d'aquestes. Per tant, quan s'investiga, quan esclata una situació d'aquest tipus, el que hem d'intentar és el màxim possible que no se sàpiga això, almenys en un termini de temps raonable. I aquí vindrà el tema de la següent garantia. La severitat. Clar, quan hi ha situacions d'aquest tipus, les hem de resoldre immediatament. S'han de resoldre molt ràpidament. A l'anterior protocol que teníem, si un cas anava bé, es resolia en 30 dies. I si anava malament, en 90 dies. I us podeu imaginar que en 30 o 90 dies, una situació d'assetjament, si és real, quan hem arribat a una conclusió, la persona que l'està patint, ho podeu imaginar, no? Vull dir, és que és un tema que és molt complicat. Per això, en aquest nou protocol, hem intentat reduir els terminis, després en parlarem, a 15 dies. I encara és massa temps, 15 dies. De fet, hi ha empreses que aquestes situacions les resolen en una setmana. Però clar, nosaltres som una organització molt gran, molt complexa, i ja 15 dies ens costa, no? Però bé, és el que estem intentant. Evidentment, si nosaltres anem de pressa, en 15 dies podem resoldre, garantim la confidencialitat, perquè 15 dies es pot aguantar encara aquesta confidencialitat. Si triguem més, ja sabeu com funciona el rumor, com funcionen les organitzacions, i es fa impossible mantenir aquesta confidencialitat. Un altre tema que estava present, el tema de garantir l'objectivitat. Què vol dir això? Que l'anterior protocol no era objectiu? Bé, no volem dir això. El que passa que el que feia l'anterior protocol era que tots els casos de situacions de possible assetjament eren investigats pel propi departament on s'havien produït. I clar, de vegades això podia crear certes suspicàcies. Per tant, què és el que hem decidit en aquest nou protocol? Treure aquesta investigació dels departaments i portar-la directament des de la Direcció General de Funció Pública, com a òrgan extern, amb l'assessorament del Departament d'Empresa i Ocupació a través de personal tècnic de l'Institut de Seguretat i Salut en el Treball. Perquè entenem que això ens dona aquesta garantia de la objectivitat, de tractar el tema sense que hi hagin influències o pressions de la pròpia organització i que tècnicament també sigui un òrgan independent el que dugui a terme aquesta investigació. També garantir la resolució de tots els casos denunciats. O sigui, quan un cas entra, es registra d'entrada, amb garanties de confidencialitat, evidentment, ha d'haver una resolució, i en 15 dies, en un sentit o un altre, però ha d'haver una resolució. Mai pot haver un cas que estigui obert i no resolgui.
ni es pugui quedar una miqueta, es perdi alguna cosa, no. S'ha de resoldre totes aquestes situacions. Un altre tema també que era bastant complexa i segueix sent complexa, garantir la participació dels representants dels treballadors. Veurem de quina manera això queda garantit. Poder, si ho preguntéssim als representants dels treballadors, ens dirien que no està totalment garantit en el nou protocol, però bé, nosaltres també exposem alguns elements que creiem que això queda bastant garantit. I finalment, un tema que també tenia que quedar molt clarament protegit era garantir els drets de tots els implicats. I aquí parlem tant de la persona presumptament assetjada, la persona presumptament assetjadora i també altres que puguin conèixer o ser testimonis o haver vist o haver experimentat el que està passant en aquella situació. Es tenien que garantir aquests drets, que també hi havia aquí uns drets d'imatge, uns drets de l'honor de les persones, hi havia molts elements a tenir en compte. Per tant, tenint en compte aquests elements, doncs vam ja entrar en el que seria el protocol. Aquest protocol en vam aprovar dos. Un era el protocol del tema d'assetjament sexual. No ho comento, aquest protocol, perquè no és objecte d'aquesta reunió, però que sapigueu que està pendent només de l'acord de govern, i no sé quan sortirà aquest acord de govern. De fet, ja fa un any que tenia que haver sortit aquest acord de govern, perquè ja fa un any que es va negociar aquest protocol. I el que sí que és objecte de consideració, el protocol per a la prevenció, la detecció, l'actuació i resolució de situacions d'assetjament psicològic laboral i altres discriminacions a la feina, acotat en l'àmbit d'òrgans de consulta i participació en matèria de prevenció de riscos laborals. Aquest és el que tenim ara en vigor. Fixeu-vos que manté les quatre accions diferents o quatre verbs d'acció, que són prevenir, detectar, actuar i resoldre. Volem les quatre coses. Per tant, ara quan expliquem aquest protocol, veurem quins aspectes són de prevenció i quins són aspectes d'actuació. Bé, aquest protocol es va aprovar en una reunió de la Comissió Paritària General al gener del 2014, però no es va posar en funcionament o es va condicionar la seva aplicació en que s'elaboressin els instruments tècnics i d'investigació, que és el que també avui tractarem. Aquests instruments tècnics es van aprovar a la Comissió Paritària també General de Prevenció de Riscos Laborals el 19 de desembre del 2014. Per tant, a partir de 1 de gener del 2015 ja està en vigor aquest protocol. Aquest protocol no necessita un instrument jurídic del pes com és un acord de govern, sinó que és vàlid el fet de que es presentés en els òrgans de consulta i participació dels treballadors, aquesta Comissió Paritària General, i un escrit de la Secretària General d'Administració i Funció Pública, adreçat a tots els departaments de la Generalitat i també a l'Institut Català de la Salut per tal de que sigui d'aplicació aquest protocol. I de fet, és d'aquesta manera perquè en aquests 13 casos que portem investigats, doncs, hem tingut del Departament d'Ensenyament, també de l'ICS i de resta de departaments de la nostra estructura administrativa. Per tant, vol dir que s'ha interioritzat bé per part de la nostra organització la vigència d'aquest protocol i l'aplicació d'aquest protocol. Quin és l'objectiu, diríem, fonamental que té el protocol? Què és el que es vol amb aquest protocol? Bé, ho diu de manera molt clara, no? Establir el marc d'actuació amb una finalitat explícita d'erradicar aquest tipus de conductes en l'àmbit de l'administració de la Generalitat. Per tant, podem dir que aquest objectiu és una declaració de principis que fa l'administració de la Generalitat a través dels seus òrgans directius, de dir, a la nostra organització no es poden permetre, no es poden tolerar situacions o conductes d'assetjament psicològic laboral i altres discriminacions a la feina. No és tolerable. No hi ha aquí, diríem, aspectes que, bueno, en determinades situacions això es podia permetre, ho hem d'entendre. No. O sigui, aquest tipus de conductes no es poden donar. Bé, però ja sabeu, els que ens dediquem al tema de la prevenció de riscos laborals, que el risc zero no existeix.
Per tant, una cosa és la voluntat d'erradicar aquest tipus de conductes i l'altra és la realitat, que som persones, som éssers humans, que d'alguna manera tenim les nostres conductes, cadascú és com és i llavors probablement es donin aquestes situacions. Però que la voluntat com a organització és evitar que això es pugui arribar a donar. Per tant, totes les actuacions que es facin aniran adreçades cap a aquest objectiu de que no es produís cap cas. Objectiu, repeteixo, impossible d'aconseguir perquè som éssers humans i som persones amb les nostres febleses i amb les nostres també qualitats. Per tant, però aquest és l'objectiu. Però clar, per arribar a aquest objectiu macro o aquest objectiu important, doncs tenim altres objectius específics, no? I per tant ja el protocol marca tota una sèrie d'actuacions que s'hauran de fer. Per exemple, jo us llegeixo molt ràpid, però perquè veieu una miqueta tota la feina que té per desenvolupar el que seria l'aplicació d'aquest protocol, que no ens hem de quedar només amb la investigació dels casos, que poder és el més vistós, no? el que ens interessa més, però hi ha altres actuacions a fer, com per exemple elaborar estratègies de sensibilització. Hem d'anar enviant missatges a dins de la nostra organització per tal de que tots plegats ens anem sensibilitzant de que aquest tipus de conductes no s'han de produir. Hem de fer una diagnosi de quina és la situació dins de la nostra organització. Amb les dades que tenim dels casos que s'han produït, els que es van produint, hem de començar a entendre quins són els aspectes o bé quin tipus de relacions són més afavoridores d'aquest tipus de situacions. Hem de fer una actuació integral. Això és un concepte que en prevenció de riscos laborals l'utilitzem moltíssim, la integració de la prevenció de riscos laborals. Quan parlem d'evitar o erradicar situacions d'assetjament o altres discriminacions, no és un problema que tingui prevenció de riscos laborals ni solament recursos humans, sinó és un problema de tota l'organització. Per tant, això què vol dir? Que totes les polítiques que es duen a terme relatives a la gestió de les persones s'hauran d'integrar també per tal de que vagin amb aquest objectiu principal, que és erradicar aquest tipus de conducta. Habilitar recursos per la resolució precoç. Abans us he insinuat ja algunes qüestions. No? El tema de que hem de tenir altres instruments per tal de que quan detectem una situació de conflicte entre persones no s'enquisti aquesta situació. I aquí hi ha des de les actuacions en l'àmbit psicosocial, que els serveis de prevenció tenen una gran responsabilitat en aquest tema, com també habilitar instruments, ja sigui mediació o altres aspectes, per resoldre conflictes entre persones, aquests conflictes interpersonals que es produeixen a la feina. Crear circuits àgils d'intervenció, que quan jo tingui un problema no tingui que esperar a que ja no pugui aguantar més, sinó que ràpidament pugui anar amb algú per demanar ajuda, per demanar consell, per demanar assessorament en aquestes situacions. Definir els rols i les responsabilitats dels diferents agents. És a dir, aquí tota l'estructura jeràrquica de la nostra organització té un paper molt important a l'hora d'erradicar aquest tipus de conductes. Els representants dels treballadors, els delegats i delegades de prevenció tenen un paper molt important en aquest tema. Per tant, vol dir que haurem d'anar definint aquests papers, que en el cas del protocol aquest els tenim definits en quan es produeix una situació d'assetjament, però que d'alguna manera ens implica a tots. I, evidentment, garantir la seguretat i la integritat, la confidencialitat i la dignitat de les persones afectades. O sigui, no volem que perquè existeixi un protocol d'actuació això impliqui anar creant com una marca amb les persones que han pogut estar implicades en aquest tipus de situació. Tant els presumptament o les persones presumptament assetjadores com les persones presumptament assetjades, perquè és molt fàcil etiquetar. Per tant, aquí hem d'intentar doncs, donar aquesta garantia que no és fàcil, evidentment, però bueno, que aquí estem per intentar-ho fer. Quin àmbit d'aplicació té aquest protocol? Bé, aquest protocol abastaria a tot el personal funcionari i també personal laboral i estatutari. Els dos grans àmbits que marca el propi protocol és els que estem dins de l'acord general de condicions de treball, que seria el funcionaris i estatutaris,
o també el que seria tot el conveni col·lectiu laboral. Actualment estem en el 6è conveni, tant vol dir que tot el personal laboral també està inclòs. Clar, en aquest protocol, quan vam estar discutint, també es va plantejar la situació, què passava quan una situació d'assetjament es produeix entre col·lectius diferents, que de vegades poden tenir diferent normativa. Estic pensant col·lectius diferents, en el cas del Departament d'Interior, per exemple, el que seria el col·lectiu de Mossos amb col·lectiu de personal d'administració i serveis. Aquí hauríem de veure, bueno, hem de crear mecanismes de coordinació en aquest sentit, perquè també són règims molt diferents i relacions molt diferenciades en aquest sentit. I també estàvem pensant en el cas de treballadors d'empreses alienes que treballen en els nostres centres de treball. Aquí hi ha un principi preventiu o una obligació preventiva que marca la llei de prevenció, l'article 24, que seria el tema de la coordinació d'activitats empresarials. Llavors, aquí sí que el que es va quedar, ja que nosaltres no tenim competència, i penseu, funció pública no té competència per actuar sobre un treballador d'una empresa aliena a la nostra administració, però sí que hem d'establir mecanismes de coordinació amb aquesta empresa per tal de que si detectem que un cas es produeix entre una persona de la nostra administració i una d'aquesta empresa, s'investigui aquest cas. Cadascú farà la seva part, però que s'investigui aquest cas i posar en comú quina és la resolució final d'aquesta situació. De moment no ens hem trobat en cap cas, però suposo que ja ens arribarà algun i bé, ja intentarem innovar de quina manera fem aquesta coordinació d'activitats empresarials. Competències i responsabilitats. En aquest protocol també es marca el que seria qui fa i qui té que fer coses i qui té responsabilitats en quan es produeix una situació d'aquest tipus. I fixeu-vos que hi ha una llarga llista, no la desenvoluparé, perquè ens podíem estar tot el matí parlant de tot aquest tema de competències i responsabilitats. Sí que en vermell he posat els que parlaré més, perquè tenim més protagonisme en totes aquestes situacions, que seria la Direcció General de Funció Pública. En aquest cas tenim un paper, anava a dir estel·lar, no? Però tampoc m'agrada, perquè el ser estel·lar vol dir que ens podem estimbar més aviat, no? Però bé, tenim un paper important, ens dona el protocol un paper important. Evidentment, els secretaris o secretàries generals dels departaments o assimilats, en aquest cas pensant en l'Institut Català de la Salut, doncs dins de la seva estructura organitzativa, doncs aquí tenen un paper fonamental a l'hora de resoldre aquestes situacions, passant pels directors, directores de serveis, siguin els serveis centrals, territorials o assimilats. Penseu en departaments com ensenyament, que té una estructura organitzativa bastant complexa, doncs aquí també s'estableixen responsabilitats. Les unitats de recursos humans, entenem que aquestes tenen un paper molt important. Penseu tot un tema de la integració, doncs també tenen aquest paper important. El servei de prevenció de cada departament, penseu que tenim un servei de prevenció propi per departament i també l'ICS té la seva pròpia estructura preventiva, per tant aquests també tenen un protagonisme. La Subdirecció General de Relacions Sindicals i Polítiques Socials, que depèn de Funció Pública, en aquest cas jo estic treballant en aquesta subdirecció, per tant aquí també som actors importants. La Comissió d'Investigació, aquesta està en vermell perquè en parlarem. Aquesta comissió és clau a l'hora d'investigar totes aquestes situacions. La unitat directiva afectada i la resta de comandaments, evidentment. Delegats i delegades de prevenció, comitès de seguretat i salut, òrgans unipersonals i òrgans col·legiats que tenen competències en matèria de prevenció de riscos laborals i, en el cas particular de la Generalitat de Catalunya, pel nostre pacte en aquesta matèria, en matèria de prevenció de riscos, les comissions paritàries de prevenció de riscos laborals. Poso un plural perquè tenim quatre comissions paritàries, tres d'àmbit o sectorials i una general. Per tant, vol dir que tots aquests òrgans en els que hi ha participació, en els que hi ha representació dels treballadors, en àmbit paritari, és a dir, que en paritat davant del que seria l'estructura administrativa, tenen un paper important en totes aquestes actuacions. Quines actuacions preventives preveu el protocol?
Doncs com a actuacions preventives, i aquí no m'entretindré massa, però sí que almenys fer una repassada, encara que sigui en diagonal, doncs s'estableixen que hem d'elaborar estratègies de sensibilització. N'hem parlat abans, no? Com s'aconsegueix això? Doncs amb el que estem fent ara. Ara estem fent una sessió informativa. Doncs hem de publicitar al màxim aquest protocol. O sigui, tots els treballadors haurien de tenir coneixement de que existeix aquest protocol. De fet, ja s'han fet algunes actuacions específiques i, per exemple, els que utilitzem Atri, a Atri ja tenim una pestanya, un banner, no?, que es diu, que parla sobre aquest tema. I aquest banner, d'alguna manera, ens dona tot el text del protocol. No sé què passa aquí. Ara? Vale. Ens dona el text del protocol, els formularis que genera aquest protocol i també el document d'instruments tècnics. S'ha publicitat això, no volem amagar res, és un tema de transparència total, és el que existeix i per tant tots els treballadors tenen dret. A l'intranet del Departament de Governació també el tenim publicitat, per tant s'estan fent tasques en aquest sentit. I també s'hauran de fer moltes sessions formatives. Clar, especialment la formació aniria amb tots aquells agents que estem implicats, el que abans parlàvem, amb el tema de competències i responsabilitats. O sigui, tota aquella llista de persones que tenen competències i tenen responsabilitats en aquesta matèria haurien de passar per una formació, perquè ells seran elements importants per tal d'aconseguir aquell objectiu que dèiem, erradicar aquest tipus de conductes dins de la nostra organització. També volem elaborar estudis per conèixer la incidència d'aquest tipus de conductes, les característiques que tenen i també l'impacte que té això dins de la nostra organització. Això es fa mitjançant estudis d'analitzar el tema de l'absentisme, analitzar tot el tema de les incapacitats, analitzar també el clima dins de les organitzacions, que ens ajudaran a veure què està passant amb tot això. I també habilitar recursos diversificats per a la resolució precoç de situacions que poden afavorir una aparició d'un assetjament. En aquest cas, qui tindrà un paper important serà els serveis de prevenció, perquè han de fer avaluacions de riscos psicosocials específiques. Ja no estem parlant de les avaluacions de riscos psicosocials, diríem, genèriques, que d'alguna manera és la primera obligació que tenim com a organització per complir la llei de prevenció, sinó que, en mesura que puguem, haurem d'anar acotant més el que seria aquestes avaluacions de riscos, sobretot en llocs diana, no? Entenent aquells llocs que poden ser més que es puguin produir aquest tipus de situacions per tal d'actuar preventivament. Identificació precoç i establir mecanismes d'intervenció o mediació, aquí això és fonamental, i en aquest cas procediments per a la resolució de conflictes interpersonals. Per tant, això és un tema, i aquí ja els que hi ha de la part social us ho avanço, hem d'intentar desbloquejar tot el tema d'un document que tenim pendent, que és resolució de conflictes interpersonals a la feina. Perquè si volem que funcioni el protocol d'assetjament, hem de tenir aquest altre document, igual que hem de tenir les avaluacions de riscos psicosocials, però també hem de tenir aquest altre document. Anem a veure ara en el que seria el moll de l'os d'aquest protocol. Actuacions d'intervenció. Què passa quan hi ha una situació o d'un presumpte cas d'assetjament psicològic laboral o d'altra discriminació a la feina? Penseu que sempre utilitzem en el protocol presumpte cas. Nosaltres mai podem arribar a la conclusió que puguem tipificar una conducta i dir que és assetjament. Això ho faran els tribunals en tot cas. Sí que podem tipificar si hi ha conductes dins de l'àmbit disciplinari, estatut bàsic de l'empleat públic, o podem dir que hi ha indicis o no de determinades conductes. Però fixeu-vos que el llenguatge sempre és molt curós perquè no estem jutjant res nosaltres. Estem investigant situacions
per tal de veure què està passant aquí. Bé, doncs en aquest cas hi ha uns criteris generals que he anat recollint del que seria el text del protocol. I primer, per intervenir en qualsevol procediment d'investigació, seran d'aplicació els mateixos criteris generals d'abstenció i recusació que hi ha en la normativa vigent, la llei 30 de l'any 92. Per tant, vol dir que si hi ha algun element d'aquests, una persona s'hauria d'inhibir d'actuar en una investigació d'aquest tipus, per evitar que hi hagi una contaminació d'aquest procés, i que mai es pogués dir que hi ha hagut una actuació parcial, no?, o que ha mancat objectivitat en aquest tema. El principi genèric o criteri genèric que es respira en quasi bé a tot el protocol, és el tema de la confidencialitat. O sigui, aquesta paraula apareix a tot arreu, i inclús en els documents, i si analitzeu els formularis en què es desenvolupa tot aquest protocol, tots els formularis posen confidencial. Entenem que és el que hem de protegir més, aquesta confidencialitat, especialment aquests primers 15 dies. Especialment aquests primers 15 dies. Després ja la cosa és més complicada, no? Però almenys aquests primers 15 dies hem de mantenir la confidencialitat. Des del moment en què un escrit entra fins que hi ha una resolució per part de la Direcció General de Funció Pública. Per tant, aquesta idea apareix en tot el protocol. I en paral·lel amb aquesta idea, o amb aquest criteri genèric, l'obligació a les parts implicades i també als testimonis de preservar el principi de confidencialitat. És a dir, tots els que d'alguna manera tindran notícia de que s'està investigant un cas i que se'ls convidarà a que tinguin una participació mitjançant si han de ser testimonis o poden aportar cert coneixement dins del que seria aquella unitat organitzativa, aquella unitat directiva, han de preservar aquest principi de confidencialitat. Si això es vulnera, evidentment, podien haver també aspectes, diríem, disciplinaris, perquè estem afectant aquí. Per això és molt, molt seriós aquest tema. Les persones implicades, especialment quan parlem d'implicades, seria la persona presumptament assetjada i la persona o persones presumptament assetjadores, poden anar acompanyades i assessorades durant tot aquest procés d'investigació per un familiar proper, per una persona de la seva confiança que formi part de l'entorn laboral, important aquest aspecte, és a dir, no poden venir amb un advocat a la comissió d'investigació, ni amb persones d'associacions de protecció dels casos d'assetjament, pensem CLAM i altres associacions que poden haver, no volem intervenció externa. És un tema intern. Com a molt, com que entenem que pot ser que una persona que es trobi en aquesta situació per si sola no es vegi amb forces per afrontar-la, pot venir amb un familiar. Entenem que de vegades això hi pot servir. Per això es va posar en el protocol aquest aspecte. I també, evidentment, poden venir acompanyades i assessorades per un representant dels treballadors o per un delegat o delegada de prevenció. I això què vol dir? Que com que la persona d'alguna manera ho autoritza, pot estar present durant tota la investigació que es faci en els aspectes que es facin davant d'aquella persona. Per exemple, quan parlem de l'entrevista, doncs podria estar present en aquesta entrevista. Això és un tema que es va considerar important tenir-lo en compte. Després, quan s'investiga un cas de presumpte assetjament, si hi ha danys a la salut física o psíquica en què es vegi que hi ha un nexe causal, és a dir, que hi hagi una relació amb la situació patida, encara que no sigui finalment assetjament, però sí que s'han produït danys, es considerarà accident laboral, amb efectes retroactius.
Això és important també perquè té efectes econòmics, no? Però vull dir que ho tinguem en compte perquè es considera que allà ha passat algo que ha tingut conseqüències amb la salut de la persona i, per tant, doncs, es considera un accident laboral, eh? Amb tota la protecció que té l'accident laboral i també tota la intervenció que té a través de les mútues d'accidents de treball, en el cas dels que estem en règim general de la Seguretat Social, i també, evidentment, la intervenció de la part mèdica dels serveis de prevenció, eh? Per entendre una miqueta tot aquest quadre. La instrucció d'aquest procediment durarà 15 dies hàbils com a màxim, amb resolució final de la Direcció General de la Funció Pública. Dies hàbils, a comptar des del dia següent de la data en què s'ha registrat d'entrada la sol·licitud d'intervenció. I, evidentment, ha d'haver una acceptació de la persona afectada, especialment la persona que fa la sol·licitud d'intervenció, la persona presumptament assetjada, de col·laborar durant tot el procediment d'investigació, tot el procés i també totes les actuacions que es duguin a terme. És a dir, si ha de passar unes proves mèdiques, passarà unes proves mèdiques, ho ha d'acceptar. Si ha de passar doncs, unes proves psicosocials, haurà de passar aquestes proves psicosocials perquè entenem que forma part de tot el procés d'investigació. Com s'inicia les actuacions? Bé, en primer lloc dius que hi ha també un principi general en tot aquest protocol, que és el principi que les denúncies no poden ser anònimes, no s'investiga res que sigui anònim, i no poden ser verbals ni a través de la premsa ni d'internet, sinó ha de ser per escrit, formal, adreçat a la directora general de la funció pública. Clar. Primera pregunta, com es manté la confidencialitat si hem de registrar en un registre una sol·licitud d'intervenció? Això és la pregunta òbvia, perquè clar, no posarem un escrit, investigació d'un cas d'assetjament i el que està en el registre, mira, un altre cas d'assetjament, no és aquesta la idea. Per això en els formularis s'han establert uns models, repeteixo, són models, O sigui, qualsevol escrit que arribi no fa falta que sigui aquest model. El que passa és que aquest model facilita les dades mínimes que es necessiten per poder endegar la maquinària d'investigació, que són aquests models o aquests formularis UA i UB. El UA, quan ho mireu vosaltres a internet, veureu que és un full que només diu que és el que ve, diríem, obert, en què consta el nom de la persona, i només marca sol·licitud d'intervenció i s'acompanya amb un sobre tancat amb el formulari UB, que allà hi ha la petició, tot el que es vol, amb tot el detall, no? De persona que ho presenta, persona a qui li sembla que li està fent l'assetjament, fins tota una sèrie de dades, explicacions, més tota aquella altra documentació que vulgui aportar la persona. Això ha d'anar amb sobre tancat. Els registres ja tenen instruccions de que quan rebin un escrit adreçat a la directora general de Funció Pública amb aquestes condicions, no obrin el sobre tancat en què surt l'imprès amb tota la documentació. Per tant, d'aquesta manera volem garantir aquesta confidencialitat inicial de tot aquest procés. Quan es presenta o qui pot presentar una sol·licitud d'intervenció? Bé, pràcticament diríem tot el món ho pot presentar de la nostra organització perquè hem establert una llarga llista que tampoc és un número esclausos, vull dir que podria dir qualsevol treballador que d'alguna manera tingui coneixement d'un tema doncs ho pot fer, ho pot presentar en nom d'un altre. El problema està en que si no ho presenta la persona afectada nosaltres no podem investigar a menys que tinguem una autorització d'aquesta persona afectada. Per això, si rebem nosaltres una sol·licitud d'intervenció en nom d'una altra persona i no hi ha una autorització, el primer que fem és demanar-li a la persona afectada
que ens autoritzi a investigar. Per això hi ha un altre formulari, que és el UC, que és el que, o bé, quan ens ho presenta, ja ens l'han d'acompanyar, o si no, posteriorment li demanem nosaltres a la persona per iniciar tot això, en què hi ha un consentiment express i informat de la persona, en els casos que no la presenta directament. Per tant, si no hi ha consentiment, no es pot investigar, perquè no tenim autorització per fer-ho. Ja sabeu, els que esteu als serveis de prevenció o els que coneixeu casos, que hi ha persones que per molt que estiguin patint una situació d'aquest tipus, per por, per les raons que siguin, no volen que s'investigui. I clar, els que ho veiem, que estem al seu costat, de vegades diem, és que això s'ha d'acabar, aquesta situació. Estic parlant de situacions extremes i crítiques, no? Però que es poden donar. Per això, si la persona no ha presentat directament i no consenteix, què és el que fa ara Funció Pública? S'oblida del tema, aquí no ha passat res, evidentment no pot fer això, perquè això és un avís, és un senyal de que està passant alguna cosa. Però bé, com que no tenim autorització, no investiguem, no podem investigar, però en canvi sí que podem activar altres mesures d'ordre intern dels propis departaments de que puguin fer alguna actuació. Per això, llavors, s'informa, els fa un informe adreçat als secretaris generals dels departaments o assimilats, i també hi ha un formulari en què es donen les dades en què han d'anar incloses. Per què? Perquè el secretari general o la secretària general d'aquell departament sàpiga que hi ha un problema a dins de la seva organització, en una de les unitats directives de la seva organització, i que ha de fer alguna actuació. Clar, quin tipus d'actuació hauria de fer aquí? Aquí ja intervendrien els serveis de prevenció. Una intervenció en l'àmbit psicosocial. Per tant, el que es diu en el protocol és que si en aquella unitat directiva no tenen feta l'avaluació de riscos psicosocial, el primer que s'hauria de fer és aquesta avaluació de riscos psicosocials, que és el que ens donarà informació sobre què està passant, quin és l'aire que respira en l'àmbit psicosocial en aquella unitat directiva. Si tenen feta l'avaluació de riscos psicosocials, hauran de fer actuacions, i aquí ho deixem obert, en l'àmbit psicosocial, que poden ser moltes, aquí ara no entrem a analitzar-les, però es poden fer altres actuacions. Per tant, que tinguem en compte que no hi ha hagut consentiment, no s'investiga el cas, però sí que s'actua, en algun sentit, amb aquella idea de què? De que se'ns ha encès una llum d'alarma, un avís, i no sabem si és assetjament o no és assetjament, però que allà tenim un problema i hem de fer alguna actuació. Quan això succeeix, en paral·lel a la informació que tenen els titulars de les secretaries generals dels departaments, s'informa als delegats i delegades de prevenció de que s'ha presentat una sol·licitud de presumpte assetjament psicològic laboral i no s'ha investigat perquè no hi ha hagut consentiment de la persona afectada, per tal de que ells també puguin actuar dins dels òrgans de representació o puguin fer les seves actuacions com a delegats i delegades de prevenció en aquella unitat directiva, parlant amb els treballadors o amb la treballadora, en fi, amb el que sigui en aquesta matèria. Aquesta comunicació la fa el titular de la Secretaria General de cada departament i té 3 dies, fixeu-vos que aquí juguem molt amb els terminis, 3 dies per comunicar-ho als delegats i delegades de prevenció. Però ho fa, repeteixo, no ho fa Funció Pública, sinó que ho fa el titular de la Secretaria General del Departament. D'acord? Seguim. Un quart d'hora més puc estar, no? Ara tenim la sol·licitud de la persona, o bé ho ha presentat un altre amb el seu consentiment exprés i informat de que vol que s'investigui el tema. I ara, què és el que fa la Direcció General de Funció Pública, en aquest cas a través de la Subdirecció General de, ja no me recordo el nom, de Relacions Sindicals i Polítiques Socials.
Això la meva jefa em pelarà un dia d'aquests, perquè no me'n recordo del seu càrrec. Val. Bé, el primer que fem, en aquest cas dic que fem perquè ens toca al meu equip fer-ho, no? És analitzar aquella sol·licitud, totes les dades objectives que ens presenta la sol·licitud d'intervenció i tota la informació que ens ha pogut aportar. Us ho dic perquè de vegades les persones, quan escrivim el que ens passa, de vegades no ho fem molt clar i barregem molts elements i es fa difícil, no?, entendre algun escrit d'una situació. Pensem que la persona que fa una sol·licitud d'aquest tipus està amb una pressió molt forta i de vegades pues, no pot tenir molt clar com expressar el que li passa, el que sent i tot el que hi ha en el voltant. Per això, primer intentem esbrinar amb una lectura de tota aquesta documentació què és el que està passant aquí, quina és la situació. De vegades, i ja ens ha passat més d'una vegada, doncs no ho entenem. I no perquè no sapiguem llegir, vull dir que de vegades està tot tan barrejat. Llavors, què és el que fem? Doncs truquem directament a la persona que ens ha presentat aquesta sol·licitud, la persona afectada, i si és una altra persona, també aquesta altra persona, i les convoquem immediatament a la direcció general per parlar amb elles, per saber què és el que està passant, que ens ho expliquin. I si tenen altra documentació, que ens la presenten. Tot això per poder arribar a la conclusió si hi ha cas o no hi ha cas. Encara no hem entrat a investigar, Vull dir, només per veure si objectivament hi ha cas per investigar o no. Per fer això, per saber si realment nosaltres investigarem, tenim un temps màxim de 5 dies. Hàbils, sempre, a comptar des del dia següent que es va presentar la sol·licitud d'intervenció. Per tant, vol dir que quan es presenta una sol·licitud, entra en el registre, immediatament ens arriba a nosaltres i es paralitza qualsevol cosa que estem fent per activar el que seria el protocol. És prioritari. No podem esperar en aquest sentit, sinó que hem d'actuar immediatament. Llavors, aquí es pot donar que d'alguna manera la sol·licitud resulti evident que l'objecte de la denúncia no pertany a l'àmbit del protocol. És a dir, s'està denunciant altres coses que no són assetjament o no són discriminació. En aquest cas, després la Carme, la dona, us explicarà una miqueta els conceptes del que és conductes que serien constitutives d'assetjament, quins són els requisits que hi ha, o conductes que no són assetjament. I penseu que recuperem aquella altra idea dels conflictes interpersonals a la feina. Ens hem trobat que algunes peticions doncs, eren conflictes laborals, però conflictes laborals d'aplicar coses que es tenien que aplicar. I la persona pues, deia, no, és que jo no vull que m'ho apliquin a mi, per això, com que m'ho apliquen, m'estan assetjant. No, escolti, si s'ha d'aplicar, s'ha d'aplicar. Però entenem aquesta situació. Que si de manera clara nosaltres veiem que això no és objecte del protocol, doncs ja no investiguem. Llavors, en aquest cas, el que es fa és informar a la persona sol·licitant un escrit motivat els efectes oportuns, o sigui, li diem, no?, i amb un informe de dir, escolti, això no s'investiga o no s'investigarà per aquestes raons. Llavors, en aquest informe s'especifiquen les raons. En paral·lel a que se li comunica a la persona sol·licitant, també s'envia al secretari general o assimilat del departament afectat amb un formulari, el nombre 3, i aquest formulari s'explica per què s'ha rebutjat un cas. No es donen molts detalls, perquè com que no hem investigat el cas, només li donem notícia en el titular de la Secretaria General que en el seu departament s'ha produït una petició d'una situació de possible assetjament, del presumpte assetjament, que hem vist que no hi havia cas i hi ha 3 supòsits de dir per què no és objecte d'aquesta situació, sense cap més explicació. Llavors, què ha de fer el secretari?
Doncs, novament, el que havia fet en els casos en què d'alguna manera no hi havia consentiment. Informar els delegats de prevenció, formulari 6A, i també dur a terme, a través del servei de prevenció, actuacions en l'àmbit psicosocial. Perquè entenem que quan els treballadors es queixen de situacions, pot ser que hi hagi un problema psicosocial. Per tant, vol dir que ha d'haver una actuació. Després ja es veurà quines són les mesures que s'han d'aplicar o no han d'aplicar. Com veieu, encara que no s'investigui, encara que no hi hagi cas, sí que hi ha actuació. Per què? Perquè el protocol, què és el que vol el protocol? Prevenir aquestes situacions d'assetjament. El que avui no és assetjament, si continua aquesta situació, demà pot ser-ho. Per això ha d'haver aquesta intervenció també en l'àmbit psicosocial. Suposem que d'aquest anàlisi que tenim aquests 5 dies, decidim investigar el cas. Què és el que es fa per investigar el cas? Doncs el que es fa és constituir una comissió d'investigació. Aquesta comissió d'investigació és una comissió purament i eminentment tècnica. Aquí no hi participa ni cap representant de l'empresa, és a dir, de l'organització com a tal, ni tampoc hi participen els representants dels treballadors, perquè és una comissió tècnica. Hem d'analitzar tècnicament si aquesta situació que s'ha denunciat pot ser assetjament o no pot ser assetjament. Per tant, la composició d'aquesta comissió la formen un mínim de 5 persones. Pot ser alguna més, però com a mínim 5 persones, que serien dues persones en representació de la Direcció General de Funció Pública en coneixements tècnics i mèdics de la matèria. Una persona de l'Institut de Seguretat i Salut del Departament d'Empresa i Ocupació. La Carme Ladona i el seu equip doncs participen en aquestes investigacions. Però com a què participen? No com a autoritat laboral, sinó com a assessorament tècnic i que d'alguna manera tenen coneixement perquè assessoren també la Inspecció de Treball en aquests temes i per tant ens poden donar també aquesta ajuda per a aquesta investigació tècnica. I també hi participen personal tècnic del Servei de Prevenció del Departament afectat. Evidentment, perquè qui coneix la situació dels departaments? Qui ens pot donar una informació? El Servei de Prevenció. I si no, la pot buscar. Per tant, intervé com a Servei de Prevenció, no com a representant del departament. Recordeu el que diu la Llei de Prevenció de Riscos Laborals. El Servei de Prevenció assessora a l'empresa, als treballadors i els seus representants. Teòricament, ja sé que això és molt difícil, és el més difícil todavía, no? El Servei de Prevenció, com a òrgan assessor, és neutral, tot i que li paga l'empresa, però és neutral. Ja ho dic que és un equilibri complicat, però és el que diu la Llei de Prevenció. Per tant, el Servei de Prevenció intervé, i intervé dues persones poden intervenir del Servei de Prevenció. El tècnic en ergonomia i psicosociologia aplicada i també el metge del treball. Perquè entenem aquí que hi ha aspectes no solament psicosocials, sinó hi ha aspectes mèdics que han de tenir en compte. Aquesta és el que seria la comissió d'investigació. Dic que poden intervenir com a mínim 5 persones perquè, segons alguns departaments, si tenen una estructura preventiva molt complexa, pot ser que el Servei de Prevenció també tingui representants en el territori i pot ser que intervingui més d'una persona. Però almenys, com a mínim, aquestes 5 persones haurien d'intervenir. Com s'investiga? Després la Carme Ladona us ho explicarà. Utilitzem les tècniques i instruments aprovats a aquests efectes, que és un document que també està penjat a la intranet i a ATRI. La comissió d'investigació, quan investiga, pot veure que la situació és tan crítica que perilla la integritat física o psíquica de la persona denunciant. Llavors, en aquests casos, podem, i de fet hem, de proposar mesures cautelars, tot i que siguin per 10 dies, però pensem que és suficient perquè hem de protegir a la persona afectada se l'ha de protegir. Principis que seguim i no tenim més remei: principi de severitat,
sigil, confidencialitat i participació de totes les persones implicades i durant tot aquest procés, i després també la Carme us ho explicarà, intentem ser molt empàtics i demostrar la màxima sensibilitat i respecte a les persones implicades. També respectant els drets d'aquestes persones implicades. Per tant, no som fiscals ni advocats de defensors, no es tracta d'això, sinó hem de ser empàtics i hem d'entendre que hi ha com a mínim dues persones, la presumptament assetjada i la presumptament assetjadora, que tenen els seus drets i tenen també la seva sensibilitat. I per tant hem de ser molt sensibles com les tractem en tot moment. Un cop fa tota la investigació, hem d'elaborar un informe de valoració. Aquest informe és un informe molt extens que no es publicita, és a dir, no s'envia a ningú, i quan dic a ningú, dic el secretari general no té aquest informe, els representants dels treballadors no tenen aquest informe, perquè aquest informe queda en l'expedient. Només si algun cas arribés a judici, el jutge ens podia demanar aquest informe. Aquest informe està signat per tots els components de la comissió d'investigació i és un informe tècnic sobre la situació i molt detallat de tot el que s'ha fet, de tot el que s'ha analitzat, del que hi ha hagut, converses, tots els elements implicats en aquest sentit. Però, repeteixo, aquest informe queda en l'expedient degudament custodiat perquè aquest informe forma part de l'expedient però no s'ha de lliurar a ningú. I quan dic ningú, tampoc el té la persona afectada. Què és el que tenen la persona afectada, el que té el secretari general i el que arribarà o es publicitarà més? Seria la resolució, i fixeu-vos que utilitzo el terme resolució, de la directora general de funció pública, formulari 5. Aquesta resolució recull un extracte del que és l'informe de valoració de la comissió d'investigació. Per exemple, en aquest informe apareix qui ha composat aquesta comissió d'investigació, el nom i els cognoms de tots els que hi han participat, quins documents s'han analitzat, quina metodologia d'investigació s'ha aplicat dins del que és aquest instrument i també les valoracions que fa i si hi ha alguna observació a fer. Això és el que diu la resolució. Aquesta resolució tenim 10 dies per fer-la des del moment que comencem a investigar. És a dir, si sumeu els 5 primers dies per decidir si hi ha cas o no hi ha cas, més 10 dies per investigar. Clar, dependrà si decidim el primer dia que hem d'investigar, tenim 14 dies per investigar. Però si esperem l'últim dia, tenim 10 dies. De moment sempre esperem l'últim dia, no sé què ens passa. Però bé, són aquests 15 dies. No vol dir que siguin addicionals, sinó són el total de 15 dies. Aquesta resolució, què és el que es fa amb aquesta resolució? Doncs, bueno, en el contingut d'aquesta resolució es pot dir que la conclusió a la que arribem és que hem d'arxivar aquesta sol·licitud perquè no hi ha cas. I per què no hi ha cas? Bé, pot ser que durant la investigació la persona que ha fet la sol·licitud doncs es tiri enrere. Poder ella mateixa reflexioni quan té les entrevistes, no? de que aquesta situació no era un assetjament, que era una altra cosa. Doncs desestiment per part de la persona sol·licitant. O bé que nosaltres, tot i que en un primer cas havíem dit que investigaríem, ara, a analitzar bé el cas, veiem que hi ha manca d'objecte, que quan hem esbrinat, hem buscat, veiem que no es tracta d'un assetjament, sinó es tracta d'un conflicte d'altra naturalesa. O també veiem que, tot i que semblava un assetjament, hi ha indicis insuficients. No es donen prou tots els indicis que la doctrina i la jurisprudència admet com indicis d'assetjament o perquè es pugui entendre un assetjament. O es poden donar altres dues situacions que són diferents,
que hi hagi una proposta elevada al secretari general, que és el competent, d'incoació d'un expedient disciplinari per una falta disciplinària, que no sigui per assetjament. I ens hem trobat en algun cas ja. Que si bé la denúncia era per assetjament, la conducta que havia manifestat la presumpta persona assetjadora era una altra i que estava tipificada en el que seria el règim disciplinari dels funcionaris públics o de l'empleat públic. Per tant, d'alguna manera, llavors, el que demanem, el que li diem al secretari general o a la secretària general és que, sota la seva responsabilitat, doncs, proposem que hi hagi un expedient disciplinari. Aquest expedient disciplinari també es pot demanar per la persona que ha fet la sol·licitud d'intervenció, perquè en el propi protocol es detecta si hi ha hagut mala fe a l'hora de denunciar, que el que s'ha volgut és fer mal per altres raons, i ho hem detectat, es prenguin cartes en aquest tema, perquè tampoc ho podem permetre, això. Recordeu, respectar els drets de tothom, de la persona presumptament assetjada i de la persona presumptament assetjadora, també té drets. O sigui que entenem aquestes idees. O bé, la tercera opció seria proposta d'incoació d'un expedient disciplinari perquè hi ha indicis clars d'assetjament psicològic i laboral o d'altres formes de discriminacions. I en aquest cas fem també o acompanyem una proposta de mesures correctores. És a dir, li diem a la Secretaria General de que obri l'expedient disciplinari i al mateix temps que faci una actuació en l'àmbit psicosocial, organitzacional o el que sigui en cada cas. D'acord? Això es comunica al secretari general i també a les persones afectades. En aquest cas, la persona presumptament assetjada i la persona presumptament assetjadora. Tenen la mateixa resolució. O sigui, la mateixa informació que té el titular de la Secretaria General tindran les persones directament implicades en el cas. En els testimonis i els altres no els enviem res. Entenem que ja és un tema intern de l'organització, només en els afectats. Ja acabo, Clar, ara què fa el secretari general? I aquí ha estat un dels problemes que hem tingut a l'hora d'elaborar aquest protocol, perquè, clar, funció pública fa una resolució i no ordena, perquè no estem ordenant res, nosaltres només proposem, però clar, li rep aquesta informació al secretari general i li diuen que li proposen que obri un expedient disciplinari. Bé, ja veurem el que passa, en tot això, però la idea és que el secretari general té 15 dies per fer alguna cosa. I no em pregunteu, i si no ho fa, què passa? No m'ho pregunteu. Però té 15 dies per fer alguna cosa. Què és el que pot fer davant d'una proposta d'incoació d'expedient disciplinari? Doncs pot fer dues coses. Que no s'ho creu. Diu, molt bé, la directora general de Funció Pública em diu que hi ha això, però quan anem al metge, no? Vull una segona opinió. Llavors, pot obrir una informació reservada. Ja sabeu que la informació reservada, dins del procediment disciplinari, doncs és veure, abans d'iniciar o d'incoar la tramitació d'un expedient disciplinari, veure si realment hi ha cas, no? I aquí ja actuarà sota la seva responsabilitat. Evidentment, el que haurà de fer durant aquests 15 dies és establir mesures cautelars, i ara aquí parlem de cautelars perquè estem ara dins d'un procés disciplinari, per tal de protegir a les persones afectades o implicades, especialment evitar una doble victimització. La persona que ha fet la sol·licitud, doncs aquí sembla que hi ha indicis, per tant és una víctima, no volem ara victimitzar-la més, o sigui, agreujar-la, sinó mantenir aquestes qüestions. O bé pot decidir incoar la tramitació d'un expedient disciplinari. Bé, en aquests casos també hi ha informació als delegats de prevenció,
Quan el secretari general rep la resolució de la Direcció General de la Funció Pública, té 3 dies per informar els delegats i delegades de prevenció mitjançant el formulari 6B. Recordeu que abans, quan no hi havia cas, era el 6A, ara és el 6B, que aquí ja hi ha més detalls sobre el que ha passat. I si ha d'obrir expedient disciplinari, hi ha aquesta proposta, després d'aquests 15 dies tindrà 3 dies hàbils per informar els delegats de prevenció sobre aquesta actuació que ha fet. Si ha obert o no ha obert aquest expedient disciplinari, si ha obert una informació reservada o el que hagi fet. I això és el formulari 6C. Com veieu aquí, volem respectar els drets a la informació que tenen els delegats i delegades de prevenció. I hi ha l'última transparència. La idea de la participació dels representants dels treballadors. Segur que heu llegit algunes crítiques que han vingut per part d'algun sindicat sobre aquest protocol, sobre que no hi havia prou participació per part dels representants dels treballadors, bàsicament pel fet de que no participaven en la investigació dels supòsits, no? I clar, ja hem dit que la comissió era tècnica, per tant no hi havia ni participació de l'empresa ni participació dels representants dels treballadors, sinó era una investigació purament tècnica. Però fixeu-vos que el que nosaltres donem informació, o el protocol dona informació, és durant tot el procés. Qui rep més informació de totes aquestes actuacions és aquells representants dels treballadors que la llei de prevenció de riscos laborals els dona més joc en aquest tema, que són els delegats i delegades de prevenció. Com a persones individuals reben la informació en tot moment, presentacions de sol·licitud d'intervenció, fixeu-vos quan hi ha una resolució de la directora, si hi ha cas o no hi ha cas, si s'investiga o no s'investiga, poden acompanyar i assessorar les persones afectades durant tot el procés i també tenen informació en les diferents etapes de les resolucions amb els formularis que ja hem anomenat, el 6A, el 6B i el 6C. També preveu el protocol que hi hagi una informació als comitès de seguretat i salut, ja sabeu, com a òrgans col·legiats de consulta i participació que crea la llei de prevenció de riscos laborals. En aquest cas, hi ha d'haver a les reunions ordinàries, és a dir, la reunió que té lloc cada 3 mesos del Comitè de Seguretat i Salut, un punt fix en l'ordre del dia en què d'alguna manera es tracti o s'informi dels casos de presumpte o de sol·licitud d'intervenció que s'han investigat en aquell àmbit d'actuació d'aquell comitè de seguretat i salut. I, finalment, hi ha la participació, diríem, més a posteriori, que seria de les comissions paritàries d'àmbit. En aquest cas, el que diu el protocol és que les comissions paritàries d'àmbit, n'hi ha una d'ensenyament, una altra de l'ICS i una altra per a la resta de personal de l'administració de la Generalitat, doncs, han de constituir una comissió de seguiment dels casos per analitzar-los. I el que s'anomena en el protocol és que aquest grup que s'ha de crear ha de ser un grup estable, no és delegable, és a dir, les persones que formen part tant de la part social com de l'empresa sempre han de ser els mateixos, perquè coneixeran temes que són delicats. I per tant volem que sigui en petit comitè i que sempre siguin les mateixes persones. També s'estableixen uns formularis d'informació, 7A, 7B i 7C, que s'enviarien en aquests grups per tal de tractar-los en aquesta reunió. Aquests formularis, 7A, 7B i 7C, els elabora la Direcció General de Funció Pública. Per tant, som nosaltres els que els fem arribar. I també han de rebre informació estadística dels casos. Pensem en informació anual, o si n'hi ha tants de casos, doncs cada 6 mesos, en fi, ja s'establiria en cada cas. I finalment, la Comissió Paritària General de Prevenció de Riscos Laborals és la que té la competència de rebre informació estadística i també de revisar el procediment. Una de les coses que vull deixar molt clar: aquests grups de la Comissió Paritària d'Àmbit no són una segona instància d'investigació dels casos. No es torna a obrir el cas allà.
Només s'informa amb més detall de com ha anat la situació i per què s'ha pres la decisió que s'ha pres. Per això es recomana en el protocol que es convidi a assistir, si no en formen part, en aquests grups, alguna persona que hagi participat en la comissió d'investigació, perquè allà podrà donar explicació amb més detall de com ha anat el tema. D'acord? I bé, fins aquí la meva presentació. No sé si m'he passat una miqueta, però em penso que tenim una hora i mitja. Us poso aquí on podeu trobar informació, ATRI, també la pàgina web nostra. Em podeu enviar correu sense virus a mi per demanar-me informació, o també em podeu trucar. Espero que no em feu assetjament. Teniu alguna pregunta? I així podíem intentar. Sí, aquí m'ha...